Us portem un cop més un recull d'imatges de la desfilada que Miquelets de Catalunya fa cada any l'11 de setembre. Preparats per marxar! Preparats per marxar! Marxeu! La desfilada transcorre per diferents punts emblemàtics del setge de 1714, així que mirarem de fer una mica d'explicació dels llocs. Després de reunir-se a la plaça de la Catedral, els recreadors es dirigeixen al primer d'aquests llocs, la plaça Sant Jaume, on podem dir que comença la desfilada. Coincideixen aquí amb Coronela de Barcelona, l'associació que recrea la milícia gremial de la ciutat. Té sentit que la trobada sigui precisament aquí, ja que a la plaça Sant Jaume s'hi troben les dues institucions més importants del país. Per una banda, tenim el Consell de Cent, que és l'òrgan de govern de la ciutat, el que avui seria l'Ajuntament. I per l'altra, la Diputació del General, que com podeu imaginar es trobava a l'actual Palau de la Generalitat. A partir d'aquí, la desfilada transcorre pels carrers de la ciutat i fa parada en diferents punts on hi va haver combats durant el setge, especialment en l'assalt final de l'11 de setembre. Seguint la via laietana, la següent parada és la plaça d'Urquinaona, que es troba on hi havia hagut un dels baluards de l'antiga muralla, el baluard de Junqueras. Les unitats de cavalleria també participen en aquesta desfilada encapçalant la columna durant bona part del recorregut. Seguint el traçat de la muralla, els soldats es dirigeixen al monument de Rafael Casanova, que va ser conseller en cap de la ciutat i va ser ferit durant els combats. És en aquest punt on hi havia un altre dels baluards de la muralla, el baluard de Sant Pere.
La desfilada continua per la Ronda de Sant Pere, fins a arribar a la zona de l'Arc de Triomf. I sí, ho heu endevinat, aquí hi havia un altre baluard, el del Portal Nou. Deixem de resseguir el traçat de la muralla per entrar un altre cop a la ciutat. Aquest cop a la plaça de Sant Pere, on hi havia el monestir de Sant Pere de les Pueles i del qual actualment només se'n conserva l'església. Situat al costat de la muralla, aquest és un altre punt on també hi van haver combats durant l'assalt de l'11 de setembre. Tanca el teu! A la memòria dels defensors de la ciutat! Foc! Tregueu les armes! La següent parada és el Fossar de les Moreres, lloc emblemàtic en memòria dels defensors de la ciutat. Per qüestions de seguretat i mobilitat, en aquest punt la cavalleria se separa de la resta de la comitiva. Després de l'acte d'homenatge al Fossar, Miquelets de Catalunya i Coronela de Barcelona desfilen fins al jaciment del Born, situat sota l'antic mercat. Poseu a l'espatlla! Marxeu, diputació, marxeu. Les restes del Born són un testimoni de les greus conseqüències de la caiguda de Barcelona. En acabar la guerra, els habitants del barri de la Ribera es van veure obligats a enderrocar les seves pròpies cases per la construcció de la Ciutadella, destinada a dominar i controlar una ciutat considerada rebel. De fet, s'enderrocaren nombrosos edificis i part de la muralla, com el convent i el baluard de Santa Clara, on va tenir lloc un dels enfrontaments més sagnants d'aquell final de setge. I és precisament en aquest punt, al parc de la Ciutadella, on finalitza la desfilada.
Gràcies per acompanyar-nos de forma virtual en aquest recorregut a la Diada. I si us ha agradat el vídeo, podeu fer-nos un bon m'agrada i subscriure-us al canal. Honor, els defensors del baluard de Santa Clara. Tenim aquí darrere mateix, sota uns quants metres d'aigua i terra. Està aquí. Amb lleialtat!